Té la paraula la senyora Marta. Gràcies, senyor alcalde, bona nit. Bé, nosaltres, com ja vam exposar, crec que va ser en el mes de setembre, quan s'aprovà aquesta ordenança, compartim en gran mesura l'argument que acaba d'exposar Josep i pensem, o ens semblava ja en aquell moment, que no era just que es cobrarà per aquests despatxos el mateix preu o els mateixos diners a una associació sense ànim de lucre que a un autònom o a una empresa que en última instància aconseguirà obtindre algun benefici, perquè un autònom o una empresa treballa, evidentment, per a guanyar diners. Compartim l'argument, però nosaltres anem més enllà perquè pensem que de la mateixa manera que no es cobra a les associacions per l'ús d'altres instal·lacions del municipi, com per exemple la sala del casino, o com per exemple la sala Rex, o com per exemple la Càmera Agrària, etc., tampoc se'ls hauria de cobrar per fer ús d'aquest edifici polivalent. Pensem i tinguem en compte que a Cine Algemesí hi ha moltíssimes associacions que al llarg de tot l'any fan moltíssimes activitats i organitzen moltíssimes coses de les quals es beneficia el conjunt de la ciutadania. I pensem que no té ningú sentit que aquestes associacions reben, moltes d'elles, una subvenció de l'Ajuntament i que al mateix temps el mateix Ajuntament estigui cobrant-los per fer ús d'un edifici públic i municipal. Per tant, la nostra esmena, no hem presentat esmena, però la nostra petició és que no es cobre res a les associacions. Ens sembla bé, ens sembla ajustat el preu que es proposa per a les empreses i per als autònoms, però nosaltres opinem, i aquest és el nostre sentit o el nostre entendre del que ha de ser un edifici públic i municipal, que una associació que està formada per un conjunt de ciutadans, no per un ciutadà a soles, que organitza activitats i que s'involucra en la vida del poble, en la vida social, cultural, esportiva, solidària, etc., doncs no se li ha de cobrar per fer ús d'unes instal·lacions que són municipals i que, per tant, si no canvien el punt aquest, nosaltres votarem en contra l'ordenança i votarem també en contra l'esmena de Més Algemesí, perquè la nostra proposta és que les associacions no paguen ni un duro per utilitzar edificis públics. Gràcies. Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Realista és la nostra proposta també. No hem fet una esmena perquè això ja ho diguérem en el mes de setembre i després ens han tornat a passar el punt on també està el preu de les associacions. No és que nosaltres ens remetem al passat, és que així en el punt que ens han passat en l'ordenança continua estant aparent el preu de les associacions. Per això he parlat sobre aquest tema, perquè està en el punt que anem a votar avui, no només en el de fa 3 mesos. Però jo crec que realista la nostra proposta és, i no ho hem presentat com a esmena perquè sabem així en aquest plenari les esmenes de l'oposició l'èxit que solen tindre. Però ho diguem perquè és el que pensem. I pensem que és perfectament realista que les associacions no paguen per fer ús d'un edifici públic. De la mateixa manera que nosaltres, que som el Partit Socialista i tenim una seu en propietat, decidim moltes vegades fer actes o fer xerrades o fer el que siga en altres edificis públics perquè sembla que la gent anar a un edifici que coneix i que és de tots li queda millor o és una manera d'obrir el partit a la societat. I a nosaltres no ens costa cap euro fer ús de la sala del casino o de la Càmera Agrària o de la sala Rex, que l'hem utilitzat també en campanya electoral. Per tant, que les associacions paguen per fer ús d'un edifici públic ens sembla desproporcionat. I que no paguen ens sembla perfectament assumible per aquest Ajuntament i perfectament realista. Perquè si el manteniment sobrepassa els 50.000 euros, si al final es fiquen allí 10 associacions, això són 500 euros al mes, que són 6.000 euros a l'any. Jo no crec que l'Ajuntament d'Algemesí vagi a quebrar per deixar d'ingressar 6.000 euros a l'any. I potser 50 o 100 euros per una associació sí que són molts diners. I imagina sobretot les associacions de caire social, com Adisalge o com Asfalt o com moltes altres que n'hi ha, que fan campanyes de recollida d'ajuda i de conscienciació social i tindre que fer aquesta despesa o tindre que pagar diners per a fer ús d'un local públic, potser els ve costera amunt. I a l'Ajuntament segurament també li vindrà costera amunt en aquestes condicions a omplir aquests despatxos. Per tant, potser la manera de propiciar que sí que s'emplenen siga deixant carta blanca a les associacions del poble perquè facin ús d'aquests edificis sense pagar res. I això és la nostra proposta, que és tan realista com la que presenteu vosaltres. Gràcies. Molt bé, gràcies.